Continuem, doncs. Tomàs de Montagut és catedràtic d'Història del Dret i de les Institucions a la Universitat Pompeu Fabra. Especialista en Història de les Institucions Polítiques i Financeres de Catalunya i de la Corona d'Aragó. És autor, amb Josep Serrano i Víctor Ferro, del llibre Història del Dret Català. I amb Carles Maluquer de Motes, és Carles? Sí, aquest, sí. Aquest és el Carles. Sí. D'Història del Dret Espanyol. Doncs, sense més preàmbuls, i a l'atac, perquè no badis, no badis, perquè el temps vola. Bé, aviam, el meu tema, segons el programa, era explicar el tema de la uniformització legislativa espanyola contra el dret propi català. També en el resum que us he donat aquí pel treball, posàvem la història del dret català i una Espanya variable o l'Espanya variable. Això sé que entendre en el sentit de que jo el que puc explicar aquí és una mica la història del dret català i també veure com aquest estat, aquest dret català arriba un moment en què entra en interacció amb aquesta construcció d'Espanya, sobretot d'Espanya com a nació, que serà una construcció variable. O sigui que hi haurà moments en què aquesta construcció s'inclinarà cap a una uniformització de tots els àmbits que abarca aquest concepte d'Espanya i en canvi hi haurà uns altres moments en què es respectarà la diversitat. Diríem que a partir d'aquests últims 300 anys hi haurà més moments d'uniformització que de respecte a la diversitat. Aleshores, per explicar això, primer tenim que tenir en compte una mica quina és aquesta història del dret català, el dret propi, aquesta paraula propi vol dir essencial, no és accessori, o sigui, és algo que forma part íntimament de la identitat de Catalunya, i quins són els seus orígens i com evoluciona aquest dret català. Per això, i molt ràpidament, tenim que buscar els orígens del dret català en els orígens de Catalunya. I com a fil conductor, per explicar-ho ràpidament, podem agafar, tenint en compte una noció de dret com a síntesi de les normes que regulen les relacions socials, de relacions pues, familiars, de propietat, de successió, i per, això per una banda, i les normes que organitzen els poders públics que creen les normes, els poders legislatius, o els poders que l'apliquen, aquestes normes, els poders executius, o els poders que garanteixen l'observança d'aquestes normes quan hi ha un conflicte o un plet, diríem els poders judicials, això és el dret públic. La síntesi entre normes i organització és l'ordenament jurídic català, el dret propi català. Pues bé, com a fil conductor, agafem una institució que ens serveix per ordenar tota aquesta història, i és la institució monàrquica. Els orígens de Catalunya estan en l'època de l'imperi carolingi i que organitza la recuperació d'aquest territori de la Catalunya Vella, l'organitza en comtats i amb aquests comtats n'hi haurà un, que serà el comtat de Barcelona, que està destinat a tenir una primacia. Però sobretot en aquest període de la monarquia carolíngia es produeix un procés d'independència i aquí veiem ja l'origen d'un poder independent. Després vindria la monarquia feudal, que aniria doncs, des dels segles X, XI i començaments del XII, i que en aquesta monarquia feudal, un d'aquests comtats, que és el de Barcelona, esdevé el primer dels comtats. I això tindrà una transcendència perquè es formarà per primera vegada una comunitat general, que serà el Principat de Catalunya. Per això no és regne Catalunya. Per què? Perquè el titular de la comunitat general, que tindrà una jurisdicció reconeguda, aquesta jurisdicció és una noció jurídica que ens vindrà d'Europa, ens vindrà dels estudis de Bolonya, que els juristes allà elaboraran dogmàticament un concepte de poder públic, de potestat pública, que es dirà jurisdictio,
I el comte de Barcelona, segons els usatges de Barcelona, que són els que diuen que hi ha un príncep, per tant hi ha un principat, per tant hi ha una comunitat general amb un dret general, que serà aquest dret, en principi, dels usatges de Barcelona, que es territorialitzen. Tenim ja un primer dret dels catalans. Però, a més, les commemoracions de Pere Albert, que seran unes disposicions que es donaran posteriorment, atorguen al príncep, al comte de Barcelona, la jurisdictio generalis, la jurisdicció general, la potestat pública general sobre tot el territori. Bé, no ens entretindrem amb això perquè no és l'objecte d'aquesta conferència, tenim que parlar més recentment. Però després sapigueu que ve la monarquia, després de la monarquia feudal, la monarquia estamental, des del segle XIII al segle XVIII. I aquí sí que hi tenim que fer una mica més d'èmfasi, perquè serà el moment on els estaments socials dirigents, ja no solament els senyors feudals, nobles i eclesiàstics, sinó l'element social modernitzador, que serà l'element que està en les ciutats, l'element burgès, vol participar en la conducció de la comunitat general. I aquests estaments, que es diuen estaments perquè tenen un estatus, estan reconeguts a través d'uns privilegis, d'unes gràcies, el concepte de gràcia, que és molt important, una gràcia vol dir un reconeixement d'un estatus jurídic, nobiliari i ciutadà amb privilegis. Pues volen participar juntament amb el monarca en la conducció de la comunitat general. Bé, després d'això vindrà la monarquia absoluta, que serà el segle XVIII i XIX, principis del XIX, i finalment la monarquia constitucional, les repúbliques i les dictadures. Avui, molt ràpidament, ens fixarem en el primer d'aquests dos últims períodes, la monarquia absoluta, les imposicions borbòniques, la fragmentació de l'ordenament jurídic català als segles XVIII, principis del XIX. I farem una al·lusió molt ràpida a el que seria l'estat constitucional, les dictadures i la lluita per l'autonomia política i nacional de Catalunya en els segles XIX-XXI. Hem de partir, per això, de veure quina era la constitució política històrica de Catalunya abans del segle XVIII. I, la meva opinió, estava aquesta constitució política basada en dos principis fonamentals: el principi de l'imperi del dret i el principi del pactisme jurídic. Això, doncs, està en connexió amb tota una cultura jurídica europea. Què vol dir el principi de l'imperi del dret i el principi del pactisme jurídic? Bueno, jo, per explicar-ho en termes més actuals, podríem recórrer al pensament d'un dels experts en filosofia política anglesos, com és Isaiah Berlin. Isaiah Berlin ens defineix el que és la llibertat en sentit negatiu i en sentit positiu. Què és la llibertat en sentit negatiu? La llibertat en sentit negatiu és allò que consisteix en una frontera de llibertat que ningú està autoritzat a traspassar. Pues el principi d'aquest imperi del dret és que a Catalunya regia la idea de que el dret està per sobre de la política i que tothom està subjecte al dret. Ningú està per sobre del dret, ningú està absolt de l'observança del dret, ni el mateix monarca. Aquest principi, si recordeu, el trobem representat a l'Ajuntament de Barcelona amb una de les dues estàtues que hi ha. En un cantó hi ha el que va donar els privilegis fundacionals de la Universitas o del municipi de Barcelona, que és el rei Jaume I. Però en l'altra estàtua és del conseller Fiveller. I què va fer en Fiveller? En Fiveller va demanar, segons diu la mitologia o diu la història, va demanar al rei Ferran d'Antequera que pagués els tributs municipals, perquè ni el rei està per sobre de l'obligació del dret tributari municipal. És aquesta la idea, doncs, de llibertat negativa. És la idea de l'imperi de dret. La dimensió jurídica està per sobre de la dimensió política. L'altra idea que integra aquesta constitució política històrica, el pactisme jurídic. Què vol dir? Vol dir que per fer la llei general
de Catalunya per determinar quin és l'interès general de la terra, això no ho pot fer el rei sol. S'ha de reunir el rei amb els estaments, en el si de les Corts, i aleshores establir aquesta norma legislativa general. És, diríem, seguint Isaiah Berlin, una manera que ens pot ajudar a entendre de la noció de llibertat en sentit positiu. La llibertat en sentit positiu és el dret que té una persona, però també una comunitat, d'establir els seus propis valors, i en una comunitat els valors poden ser el dret, perquè no deixa de ser criteris de valoració de l'obra, les normes, i després també el dret que té a establir els objectius, les finalitats i la direcció que aquella comunitat vol emprendre. Doncs bé, amb el pactisme jurídic veiem recollida aquesta idea de llibertat en sentit positiu. Cap a on volem anar? Quin és l'autogovern de Catalunya? Cap a on està de dirigir la comunitat? Ho decidiran les Corts. El rei, on està la jurisdicció més alta a Catalunya? Està en el rei fora de la Cort? No. Està en el rei amb la Cort o en la Cort, en el pacte que fa per donar la llei general de les Constitucions i que després es recolliran en les Constitucions i altres drets de Catalunya. Bé, en conclusió, aquesta idea d'imperi del dret, veiem que a finals del segle XVII, sobretot a començaments del segle XVIII, està ben vigent. Fins i tot s'està renovant amb mecanismes molt moderns, que ara, per exemple, la Eva Serra i en Josep Capdeferro estan estudiant el Tribunal de Contrafaccions, que és un mecanisme poc conegut que funcionarà entre 1705 i 1713 per controlar l'observança del dret, l'observança d'aquest principi de l'imperi del dret. Estan treballant, volem dir pues, que això era ben actual, ben modern. A principis del segle XVIII, doncs, Catalunya frueix d'un ordenament jurídic complet i consistent, dotat d'un dret públic modern i també d'un dret privat propi i peculiar. Ara bé, Catalunya forma part d'un imperi universal hispànic, una monarquia catòlica, sí, centralitzada, sí, però també composta de diversos regnes i territoris sota l'hegemonia de la corona de Castella, certament, però sense que hi hagués una uniformització, sinó que hi havia un respecte a la diversitat dels ordenaments jurídics. Les Corts catalanes continuaven teòricament vigents, com de fet, doncs a principis del segle XVIII, van haver-hi manifestacions d'aquestes Corts a 1701-1702 i després sota l'arxiduc. No? Cada peça, doncs, conserva la seva personalitat jurídica pròpia i per això es parla del regne de les Espanyes. No d'Espanya, sinó de les Espanyes. Però a partir del 1700 aquesta situació canvia amb la mort del darrer monarca de la dinastia dels Habsburg, ja ho sabem, i ens ha dit molt, Carles II, a l'inici de la denominada guerra de successió al tro de la monarquia hispànica, que és un conflicte internacional on es dirimeix com a qüestió més important l'hegemonia política a Europa. Des del Tractat de Westfàlia hi ha un equilibri entre les potències. Qui serà més fort? Anglaterra, Holanda, França, l'imperi? Diríem que l'imperi hispànic està en involució ja, políticament parlant. El monarca francès, Lluís XIV, és el prototip de monarca absolutista que nega el principi de l'imperi del dret. Nega aquest principi. Per què? Perquè diu que on està el poder suprem no és amb el rei dintre de les Corts, sinó que és el rei fora de les Corts, ell sol. Ell està absolt, això vol dir absolutisme, de l'observança del dret. La dimensió política es posa per sobre de la dimensió jurídica, al revés del que teníem nosaltres. Aconsegueix que el seu net, Felip d'Anjou, sigui proclamat rei de la corona dels Àustries i això pues, fa que hi hagi una aliança, l'aliança de les dues corones borbòniques. Davant del perill d'aquesta aliança es forma un altre en contra per evitar l'expansionisme de Lluís XIV i és l'aliança d'Anglaterra, Holanda, Àustria, Prússia, Hannover, l'imperi, l'aliança de l'Haia.
problema jurídic polític. Quin és? Els drets successoris de Felip d'Anjou. Llavors es diu, jurídicament, bueno, aquí s'havia jurat el rei havia jurat el respecte a les constitucions, però sempre i quan el rei sigués legítim. Ara es posen en tela de judici els drets successoris de Felip d'Anjou, no són els millors, són els preferents dels de Carles d'Àustria, fill de l'emperador del Sacre Imperi Romà Germànic, Leopold I. Mentre es discutia per via diplomàtica aquest problema de legitimitat, Felip d'Anjou convoca les Corts, ja ho hem dit, jura les Constitucions i és proclamat rei, també a Madrid. Però a Viena es reconeix com a rei d'Espanya l'arxiduc Carles. S'inicia la guerra internacional que a la península dividirà els regnes entre els dos bàndols. La corona de Castella amb Navarra i territoris bascs a favor de Felip d'Anjou i de França, les dues corones, i les corones de Portugal, d'Aragó, amb Catalunya, a favor de l'arxiduc Carles i de l'aliança de l'Haia. La guerra serà molt llarga, acabarà amb el Tractat d'Utrecht, com se sap, on es repartirà l'imperi universal hispànic entre els dos bàndols i amb la presa de Barcelona l'11 de setembre de 1714 per les tropes borbòniques. La conquesta militar de Catalunya permetrà a Felip V imposar un decret de nova planta que suprimeix la Constitució política històrica i el dret públic català. Aquesta Constitució, de les quals hem donat aquests trets, quedarà suprimida. Aquesta imposició la justificarà per dues vies principals, pel dret de conquesta militar i també per les doctrines polítiques que legitimaven la monarquia absoluta francesa de Lluís XIV, que giraven entorn de la noció de sobirania, una noció jurídico-política teoritzada pel jurista francès Jean Bodin del segle XVI a través de les seves doctrines. Quines són les característiques de la sobirania del príncep? Pues consistien en les següents: que el poder del titular de la sobirania és el de donar la llei a tothom sense necessitat de consentiment de ningú igual, inferior o superior al monarca. Ell pot donar la llei a tothom, sense cap necessitat de consentiment, sense cap pactisme jurídic. El poder de decidir la guerra o d'establir la pau. El poder de nomenar i de constituir els oficis principals. El poder de jutjar en última instància. El poder de concedir la gràcia als condemnats per sobre les sentències i l'observança de les lleis. Aquest també era un dels principis que anava en contra del principi de l'imperi del dret, perquè ell està per sobre de les lleis. Examinem a continuació i ràpidament, perquè em sembla que ja s'ha fet aquí per alguns dels que m'han precedit en l'ús de la paraula, el contingut del famós decret de nova planta per Catalunya de Felip V, promulgat des de Madrid, estant el 1715, que va arribar aquí a aplicar-se el 1716, i analitzem després alguns dels seus principis rectors de les seves conseqüències. El rei, en ús del seu poder absolut, indivisible i incomunicable, què decideix? Decideix suprimir les institucions polítiques i administratives catalanes de dret públic que s'oposen a la noció de sobirania del monarca i el seu poder absolut. Per tant, les Corts Catalanes, la Generalitat, la jurisdicció general del Principat, que era representada per la figura del virrei i pels veguers, la jurisdicció especial dels municipis catalans, el Consell de Cent, per exemple, en el cas de Barcelona, els consellers, el règim municipal autònom de les ciutats, viles i llocs de Catalunya. Això és pues, una primera mesura que per eliminar tot el que va en contra d'aquesta noció de sobirania. La segona, quina seria? Conservar algunes institucions que no siguin incompatibles amb la monarquia absoluta i que eren beneficioses per l'economia o per la societat. Per exemple, el Col·legi de Notaris o el Consolat de Mar o alguns oficis subalterns. I després, la tercera era la de constituir els nous organismes que executin a Catalunya el poder aquest absolut, sobirà, indivisible del monarca. Així, amb el decret de nova planta, es dona una nova estructura del poder polític per a Catalunya que ja ens va explicar en Jaume Segura, que és l'altre dia, seguint
una mica el mestre Mercader, que s'estructura el dret públic adapta a la forma d'una piràmide, no? De poders jerarquitzats, on s'estableix una clara relació de subordinació entre els diferents graus i nivells de comandament. En el vèrtex de la piràmide s'estableix l'autoritat militar del capità general, que presidirà la Real Audiència, integrada pels juristes magistrats nomenats pel rei. A la Real Audiència li correspondrà administrar la justícia en el seu nivell suprem i, d'acord amb el capità general, també el govern del Principat, el que es dirà el Real Acord. Les causes judicials s'hauran de substanciar en llengua castellana. Els magistrats podran ser castellans perquè no cal que siguin catalans. En el nivell mitjà de la piràmide trobem... Bé, aquí l'únic comentari que volem fer és que amb aquesta disposició de posar a l'autoritat militar en el vèrtex de la piràmide de poder públic s'inicia un militarisme a Catalunya que ja pràcticament no continuarà aquest poder de capità general fins a la reforma fallida de la República, de la Segona República de Zanya, i pràcticament fins que el Narcís Serra i amb la seva reforma no faci aquesta eliminació de la Capitania General i organitzi pues, una clara subordinació de l'autoritat militar al govern civil. Per tant, el militarisme aquí comença, a més, com ens va explicar el Lluís Roures en la seva ponència, a través d'aquell exèrcit d'ocupació que, pues, que ara que va minvant, no deixarà d'estar present durant tot el segle XVIII. Al nivell mitjà de la piràmide trobem els corregidors, que prèvia una nova divisió territorial de Catalunya en corregiments hauran d'exercir el govern i la justícia en aquests territoris. El nomenament de corregidors correspon al rei, que ho farà majoritàriament entre militars jubilats castellans com a gràcia i compensació pels serveis prestats en l'exèrcit. Això va ser, jo crec, una de les aportacions que va fer el malaguanyat Josep Maria Gall, un historiador del dret, que va fer la seva tesi sobre el corregidor a Catalunya. I va arribar a aquesta conclusió. Per tant, també militarisme amb aquest nivell intermedi de comandament, nivell superior, nivell intermedi. A la base de la piràmide es troben els nous regidors de les ciutats, viles i llocs nomenats per la Real Audiència de Catalunya i que, ajuntant-se amb el batlle o amb el corregidor, formaran el nou Ajuntament Borbònic. Les seves funcions, govern polític, administració econòmica de la ciutat. En general, es respecten les hisendes i els patrimonis dels municipis, excepte en el cas de Barcelona, on es confisca la seva hisenda municipal i se la deixa depenent d'una assignació anual que li atorgui graciosament la monarquia. Per altra banda, Felip V va decidir conservar el dret històric català pel que fa al dret privat, al dret penal i al dret processal. El dret penal pues, continuarà subsistent el dret fins a la promulgació del Codi Penal i el dret processal fins que hi hagin algunes intervencions, perquè és clar, el dret processal català hi havia un element important que era la forma d'enjudiciar les causes que a través de les disposicions que estaven en el títol d'audició d'advocats permetia que els advocats intervinguessin amb les seves memòries, amb els seus memorials sobre fets i sobre drets, en la configuració de lo que seria els drets aplicables a aquell cas controvertit. De manera que al final s'obligava als jutges a motivar les seves sentències en dret, que aquest dret havia estat, en certa manera, proporcionat pels advocats. I aquí, doncs, hi havia a la jurisprudència doctrinal una gran pes i una gran importància com a font del dret català, més enllà fins i tot que de la llei moltes vegades. Per això s'explica que encara que no hi haguessin moltes lleis, mentre hi havia jurisprudència doctrinal, el dret català s'anava desenvolupant, el paper dels advocats. Però això era el dret processal. Bé, a 1734-36 es prohibeix des de Madrid que es motivin les sentències, que es motivin públicament. Els jutges les motivaven, però no comunicaven a les parts amb què s'havien basat. Per tant, tenies una sentència i no sabies quina era la raó jurídica, quin dret havien basat
s'havia fonamentat aquella sentència. Bé, doncs això, el dret processal queda eliminat amb aquest punt, el 1734, i ja finalment s'eliminarà totalment amb el reglament provisional per l'administració de justícia de 1835, que ordena que les causes se substancin segons les lleis de Castella de la novíssima recopilació. El dret processal. Però en canvi queda el dret privat, aquest continua. La raó d'aquesta concessió de per què continua, per què deixen això, era, i és una concessió que es va donar a Catalunya i no es va donar a València, a València també li van suprimir el seu dret privat, es troba en el fet que aquests àmbits regulatoris no suposaven un perill per al poder polític sobirà del monarca absolut. I fins i tot a Lluís XIV li va recomanar amb el seu net, dir, bueno, tot el que no afecti a la sobirania ho pots deixar. Temes de família, temes de successions, de capítols matrimonials, tot això, testaments, deixa-ho, que almenys això puguin continuar i almenys generarem una mica de poder de consens, perquè no tot havia de ser imposició, la imposició, el poder coercitiu, la política es basa en aquests dos elements, poder de coerció, poder de consens. Clar, si no hi ha consens, té que haver-hi més coerció, si hi ha ocupació militar. Però si hi ha més consens, menys coerció, menys aparell militar. Donar una mica de consens. Segons l'article 56 del decret de Nova Planta, es restablia la vigència de les Constitucions i altres drets de Catalunya, el dret històric català, per aquestes matèries. Amb això també es tornava a posar en valor el ius comune romà canònic que integrava l'ordenament jurídic català. L'ordenament, o sigui, el dret, aquest ius comune és el dret europeu, basat en el dret romà i en el dret canònic, i sobretot basat en l'elaboració o la interpretació que sobre aquest dret romà i canònic estudiat en les universitats europees havien fet els juristes europeus. Hi havia una cultura jurídica europea comuna, i Catalunya hi participava en això. També hi participava Castella, certament. La diferència està en que Castella hi participava més indirectament a través d'obres de tan gran envergadura com podien ser les partides. Aquí participava directament en les fonts d'aquest ius comune europeu. El corpus juris civilis de Justinià i el corpus juris canonici, que eren les dues fonts d'aquest dret comú europeu sobre el que treballaven els juristes. D'aquesta manera, Catalunya continuava vinculada directament a Europa i a la seva cultura. Com anem de temps? Malament. Bueno, pues, em sap una mica de greu perquè, a veure, això jo el que volia aquí ara, i resumiré molt ràpidament, conseqüències d'aquest decret, Catalunya deixava de ser un principat independent per convertir-se en una província de la Corona de Castella, per això els seus afers es despatxarien pel Consell de Castella, per això se suprimiria el virrei, tota l'organització política es construirà pel poder sobirà i descendent del monarca que s'executava a Catalunya per aquesta estructura piramidal que hem exposat i jerarquitzada encapçalada pel capità general. S'havien suprimit els poders ascendents, els poders dels municipis, dels consells de cent, de la diputació del general, dels estaments. S'institucionalitza el militarisme i subsisteixen fragments de l'ordenament jurídic català. Bé, a partir de totes maneres de mitjans del segle XVIII es va iniciar un moviment dels catalans de l'interior per dotar-se d'estructures institucionals pròpies en l'àmbit que era més urgent. Veurem que això ve després de que els exilats a Viena també facin alguna feina en aquest camp. Sobretot, jo volia aquí esmentar Domènec d'Aguirre, que era un jurista que estava a Viena, que havia sigut, i que edita una obra que ja tenia sobre la Generalitat. I l'edita a Viena, a 1720 i pico. O sigui que a Europa es publica, quan ja està suprimida la Generalitat, una obra sobre la Generalitat. Són els exilats que diuen, bueno, mantenim la flama. I aleshores aquí a l'interior pues ja hi ha algunes mesures en aquest sentit. Aquestes mesures són, per un cantó,
un nucli d'advocats a Barcelona, Ernest Lluch, que va estudiar l'advocat Romà i Rossell, i que sembla que està darrere d'un memorial de greuges que presenten a 1760 a Carles III, on demanen que es torni a posar en vigor les institucions de la Corona d'Aragó i de Catalunya i que hi hagi una equitat a la distribució dels càrrecs públics, perquè els de fora venen a Catalunya, però a Catalunya no va ningú a fora, i llavors resulta aquí una desigualtat, i sobretot que es posin en marxa mecanismes d'organització de Catalunya anterior, i també aquests mecanismes econòmics que van permetre el sorgiment de la Junta de Comerç de Catalunya, que serà molt important perquè és de Barcelona però té jurisdicció sobretot a Catalunya, i això permetrà, a través d'un impost que tindrà, tenir uns recursos propis i fer polítiques a nivell de creació d'escoles, perquè a nivell universitari s'havia posat tota la universitat a Cervera, això també ha sortit aquí, i en canvi es va poder amb la Junta de Comerç donar una resposta a les exigències formatives de Catalunya vinculades amb l'economia, amb el despagament del comerç i de l'incipient indústria. I això de la Junta de Comerç, pues, jo diria, podria ser un precedent del que seria la Mancomunitat, en certa manera. Aquesta seria la cosa. Bé, em sembla que ja estic molt fora de temps, ho sento molt, perdoneu. Jo l'únic que potser acabo explicant això ja que tinc aquí apuntat, de dir que a les imposicions borbòniques, amb aquest decret de nova planta de 1715-1716, troncaran el procés aquest que hem vist de construcció d'una constitució política pròpia, un dret propi català, modern, que hi havia en el segle XVII, però no reeixiran a extingir el desig de llibertat col·lectiva dels catalans ni les vindicacions de les llibertats públiques perdudes. En el procés històric i variable de construcció de la nació espanyola, aquest desig dels catalans es trobarà en moments d'exclusió i en moments d'inclusió. En el primer cas, quan l'Estat espanyol maldi per un model centralitzador i uniformista, la monarquia absoluta, les constitucions de 1812, 1837, 1845, 1868, 1876, les dictadures militars, la LOAPA de 1981 i la sentència 31/2010 del Tribunal Constitucional. I en el segon cas, és a dir, quan hi ha tendències incloents, s'acceptin models federals o autonomistes, la Primera República Espanyola, la Mancomunitat de Catalunya, les Constitucions de 1931 i també de 1978. Res més, moltes gràcies i perdoneu l'accés. Gràcies. És una trecanera, això. No.